echado a la derecha, ¿oí tú? Vale, vale. Ah, joder, pensaba que era de la izquierda, tío. Vale, no, sí, a tu ahorita que... No, no, sí, bueno, a la pantalla también. ¿A la pantalla está aquí? Sí, sí, sí. A la derecha, tranquila. No te gustaba mucho, ¿tú estás sagrada? Doncs aquest és el resultat. Samarretes, que ells no havien participat. Samarretes, sisplau. A veure, aquí tenim les samarretes. Felicitats, nois. A veure, recompte final. Jordi Martín, 209.016 punts. Daniel Palomero, 117.211 punts. A veure, hi ha una història. Sí que hi ha molta gent que no troba bé que jugui amb bandos si s'ha jugat guitarra.